Llibertat d'expressió. 1. Es reconeixen i es protegeixen els drets. A. Expressar i difondre lliurement els pensaments, les idees i les opinions mitjançant la paraula, l'escriptura o qualsevol altre mitjà de reproducció. Del capítol segon, Drets i llibertats. Article 20 de la Constitució Espanyola. Molt bona nit. Televisió de Manresa presenta Què diu el poble? Un programa d'opinió, un programa en el que volem que hi participin tots vostès. I tots vostès, bé, la majoria, hi participen fins ara perquè els nostres companys del carrer ho demostren amb els seus enregistraments que ara podran veure a través de les nostres ones. Què diu el poble? Comença a Televisió de Manresa. Endavant, companys. Hola, bon vespre. Hola. Tindries alguna cosa que dir? Sí, guaita, volia parlar sobre el correfoc de Manresa. Què li passa? Pues que no crec que estigui gaire bé que una festa tan popular com el correfoc es faci en un dia que l'endemà s'hagi de treballar. Penses, doncs, que hi ha una mala organització? Sí, bueno, des d'aquest punt de vista del correfoc, sí. Quina solució posaries? Pues fer-ho en un dia que l'endemà pues, que no hagués de treballar ningú. Per exemple, el dissabte? Per exemple, un dissabte. Aquest any no has pogut assistir al correfoc? Sí, però l'endemà m'havia de llevar molt d'hora per anar a treballar i clar, això és un punt en contra. Parlant del correfoc i de la festa major en si, què opines de la festa major d'enguany? Ha estat bastant bé. L'únic que el correfoc l'he trobat una mica canviat envers l'any passat. Positivament o negativament? Bueno, diríem que ni positivament ni negativament. L'únic que poder es va allargar una mica massa i no ho sé. Els actes que es fan enguany, tant esportius com espectacles, què n'opines? Bueno, penso que hi ha una mica més de col·laboració per part de la gent. De mica en mica pues, es va tornar a guanyar en això de la festa major, la festa major. I suposo que, i esperem que, vista els anys pròxims, que encara sigui millor. Assisteixes cada any aquí a la festa major? Sí, sí, sí. I t'agrada? Sí. Home, és el meu poble. Tindries alguna altra cosa que dir? No, no. Molt bé, moltes gràcies. Vale, a tu. Ens trobem a la plaça Sant Domènec a punt de polsar l'opinió del ciutadà. Una opinió que des de fa molt temps té dintre seu i que ara té l'oportunitat de dir-ho. Hola, bona tarda. Bona tarda. Ens podria dir la seva opinió? Sobre? Per exemple, els parquímetres. Ah, val. Jo que trobo una cosa, per exemple, que no acabo d'entendre, jo m'haurien d'explicar-ho, però convèncer-me una mica, de que tu vagis amb el cotxe i que no puguis aparcar, que hi haguin tants puestos prohibits d'aparcar, quan els propietaris han de pagar les ceres, han de pagar tros de carrer, reparacions, ja han de col·laborar, i que després tu tinguis el teu cotxe i que no et puguis tenir un tros de carrer davant de casa per portar el teu cotxe, perquè tens les seves necessitats, perquè has d'anar a pujar, entrar, sortir, i que, en aquest, vaja, que no puguis fer-ne ús del tros que tu has pagat del carrer. Aleshores, vostè opina més aviat que hauria de desaparèixer aquests parquímetres? Home, pues sí, almenys que no siguis tan rigorós. Per exemple, aquests, que encara no t'ones compte que ja t'han fumat una multa. Ja ho sabem que hi ha zones que escolta, que hi han d'haver-hi hores perquè puguin haver-hi carga i descarga, però no ho sé, vaja, en aquest cas jo no veig molt clar. M'haurien d'explicar-me ben bé aquest cas
cas de que el propietari pagui el carrer i que no en pugui disposar d'ell. Amb això què vol dir? Que el trànsit a Manresa cada vegada és més fluid? És més fluid i és més exigent i es pot fer multes per aquí i multes per allà, perquè escolta, no pots badar ni un momentet. Jo, del meu cas mateix, que tinc la meva senyora, pues està invàlida. Pues, escolta, ja va tenir de desfer-se'n del cotxe perquè no pot anar en el puesto cada aparcar, per si ha d'anar a una botiga, pues, escolta, no pot anar-hi. Ha de deixar el cotxe en un altre cantó i per anar a un altre puesto pues, hauria d'agafar un taxi. Doncs ja no surt de casa, mira, ja se n'ha desfet del cotxe, doncs mira, ara, si per un cas m'ha de taxi, ja, i el cotxe fora. Respecte als altres anys, això només passa al centre o passa de tota la perifèria de Manresa? No, això passa tot arreu. Em sembla que passa tot arreu. Vaig dir. Hola, bona tarda. Hola, bona tarda. Tindries alguna cosa que dir? Sí, parlant de la festa major, que penso que els pobles de fora és més bona que no pas aquí. Vull dir, referent també als espectacles, que tindrien que, no sé, fer-ho de diferent manera. Vull dir, sembla que vulguin que la gent no li agradi venir a Manresa a fer la festa. Si venen solament pel correfoc i per un ball que fan allò que dius d'aquella manera, portant un conjunt qualsevol. Vull dir, sí, porten un que està força bé, però la gent no vol solament això. La gent vol unes altres coses. Clar, perquè normalment no se l'han demanar. No sé. Què posaries tu a la festa major? Hòstia, no sé. Vull dir, serà que els meus pares sempre m'han dit que abans portàvem molts 4 o 5 cantants de bons. Clar, en aquella època eren els seus, no? Vull dir, no sé, què portaria? És que ara no em ve res. Faries més espectacles o més concerts? Sí, més espectacles i més cine i fins i tot als carrers. No solament a la plaça Major, amb uns altres puestos, que ara tenim bastants puestos, vull dir, no sé. Més que la gent també pogués participar, vull dir, la gent no crec que participi lo suficient, solament 4 gats, com aquell que diu. Sí, el correfoc venen de fora, perquè és una cosa que és divertida, però res més. Vull dir, aquí no es viu la fira, la festa major, vull dir. No sé. Penses que la festa major ha anat cada vegada minvant durant els teus darrers anys? Sí, cada vegada va pitjor. Vull dir, inclús els pobles de fora, com he dit abans, són més divertits, la gent disfruta molt més que no com ciutat de Manresa, que tindria que ser doncs, més gran, més divertida i que la gent doncs, tingués més ganes de festa major. No com molta gent que se'n va a fora i s'ho passa millor que no passa aquí dintre. Penses per això que la festa major d'enguany ha estat potser una mica millor que l'any passat o penses que no? No, com sempre, cada dia va de pitjor en pitjor. No crec que hagi millorat gens. Mira, no sé, és la meva opinió. Molt bé, gràcies. Tindries alguna altra cosa que dir? No. Molt bé, gràcies. Adéu. I continuem amb el nostre programa Què diu el poble? En aquests moments tenim un jove que està a punt de donar-nos la seva opinió respecte a alguns detalls de la nostra ciutat. Hola, bona tarda. Hola. Tenies alguna opinió a dins? Sí, bueno, que aquí a Manresa jo crec que està bé el tema de les botigues, doncs perquè és donen més comerç aquí a la ciutat i, bueno, jo crec que l'economia així ens puja. Ets un dels partidaris que pensa que les botigues que hi ha aquí a la nostra ciutat fan un bé pels ciutadans o penses que hi ha masses? Jo no crec que facin mal en cap sentit, al contrari, donen comerç a la ciutat, donen economia i llocs de treball. Penses que Manresa és una de les ciutats més idònies perquè s'implantin moltes botigues comercials? Així la ciutat creix i el comerç es fa més pròsper. Si ets partidari de que hi hagin moltes botigues i centres comercials? Home, tampoc no s'ha de passar, no? També hi ha d'haver-hi altres coses. No sé, espais verds, per exemple. Què opines dels espais verds? Que n'hi ha molt pocs, n'hi haurien d'haver més. Estan destruint molts espais verds per fer cases que no serveixen per gaire. Acostumes a assistir a alguns d'aquests espais verds que hi ha a la nostra ciutat? Sí, a part de l'Agulla, per exemple. Que a part de l'Agulla no, suposo que no desapareixerà i no hauria de desaparèixer perquè és un bon lloc. I penses que haurien d'haver més espais verds, sobretot al centre? Al centre, sí, perquè el centre està molt pol·lucionat i amb espais verds estaria millor i més natural. Molt bé, moltes gràcies. De res. Ens trobem al carrer Nou a punt de pulsar l'opinió d'un altre ciutadà. Hola, bona tarda. Hola, bona tarda. Ens podries dir la teva opinió respecte a algun tema interessant que et sembli a tu? Sí, oi, això dels carrers asfaltats que es fan ara, doncs
Home, crec que en part està bé això que estan fent, però és massa tard. Vull dir, ara estan pintant carrers nous, però l'asfalt el deixen igual com a carretera de Vic. Estan pintant sobre paviments que estan malament. Això provoca un caos en la circulació? Home, sí, aquests canvis de sentit que estan fent ara. I home, crec que Manresa està començant a créixer i s'hauria de pensar en fer una reestructuració dels carrers i fer, no sé, carrers més amples. És difícil, però vull dir, com a capital de la comarca del Bages, crec que seria important. Penses, doncs, que aquest reasfaltament que estan tornant a fer a la nostra ciutat és positiu o negatiu? És positiu si es fes global, vull dir, perquè no penso que els facin tots els carrers que ho necessiten, perquè, vull dir, és que anant en cotxe ara, és que és veritat, vull dir, casques tots els amortiguadors i tot, vull dir, no... D'aquesta manera l'Ajuntament llença els calés? No es llença, però s'haurien d'aprofitar més, vull dir, més plans així, amb més programes així de manteniment de la nostra ciutat, m'entens? Amb carrers i amb façanes i amb qualsevol cosa d'aquesta. En relació als habitants que hi ha a la nostra ciutat, penses que hi ha masses vehicles a proporció? Sí, sí, crec que és una de les ciutats amb més vehicles d'aquí, a la comarca. Molt bé, moltes gràcies. Vale, a vosaltres. Ens trobem al passeig de Pere III a punt de captar l'opinió d'un altre ciutadà. En aquest cas són jovent que ha passat fins aquí nosaltres per captar la seva opinió. Ens tens alguna cosa que dir? Sí, bueno, penso que a Manresa li falten moltes zones verdes i que això s'hauria d'arreglar, perquè llocs verds només hi ha el Parc de l'Agulla i penso que això s'hauria d'arreglar i que hi haguessin més zones verdes, que hi haguessin més llocs per anar els fins cap de setmana i que no ens haguéssim de marxar altra, deixar la ciutat per anar, no sé, prendre la fresca o altres llocs. Acostumes a estar en algunes d'aquestes zones que hi ha a la nostra ciutat? Sí, bueno, els caps de setmana amb els amics i tal anem al Parc de l'Agulla i al tennis i aquests llocs així. Perquè aquí no s'hi pot anar perquè hi ha molta gent i allà s'està molt bé. S'està molt bé, doncs, el Parc de l'Agulla. Sí, s'està molt bé allà, molt xulo. Recaptem una altra opinió d'aquí, de la noia. Com et dius? Marta. Es podria dir la teva opinió? Bueno, doncs, a part del que ha dit ella, jo crec que, per exemple, a Manresa doncs, podrien netejar els carrers més sovint, perquè fa llàstima trobar ara, ja que ve la tardor, les fulles per terra i doncs, sí, llavors, si hi ha tants parats, doncs, poden ajudar a mantenir Manresa neta. Consideres que Manresa és una de les ciutats més brutes que hi ha aquí a la comarca del Bages? Home, més brutes tampoc, però podria ser més neta, és a dir, seria més important, millor. Què penses, que és una cosa dels ciutadans o papà de l'Ajuntament? L'Ajuntament hi ha de fer alguna cosa, però és que els ciutadans som els primers que hem de, ja que hi ha papereres, doncs podríem tirar-ho tot, i si és el més fàcil és tirar-ho a terra, doncs no, seria molt millor, i així entre tots ho podríem aconseguir. Molt bé, moltes gràcies. I passem a una altra. Hola, bona tarda. Hola. Què tens, com et dius? Anna. Podria ser la teva opinió? Sí, jo crec que a les nits hi hauria d'haver més il·luminació, sobretot en carrers que, bueno, que són estrets i això, que fa por anar, bueno, por, et fa cosa anar pel carrer, no hi trobes seguretat. Penses que Manresa és una de les ciutats on hi ha una manca d'il·luminació? Sí, bastanta. Principalment al centre o a tota la perifèria? No, al centre hi ha bastanta il·luminació, però segons quins carrers hi ha bastanta poca il·luminació i també dona una sensació de deixadesa, de brutícia. Molt bé, moltes gràcies. I per últim tenim a la quarta noia del grupet aquest, que ens molt amablement s'ha separat a nosaltres per captar l'opinió del ciutadà. Hola, Marata. Hola. Com et dius? Olga. Ens podries dir la teva opinió? Sí, bueno, no sé, que allà a la Bella Vista hi ha un restaurant que està molt així, molt deixat, que els podrien arreglar perquè ja està verd, allà en dos llocs també hi ha verd i podrien arreglar-ho. Penses que espais verds? Sí, falta molt espais verds, vull dir, quasi no hi ha lloc, vull dir, vols anar a algun lloc amb la colla i no, tampoc trobes el lloc per anar-hi així una mica bé. Acostumes a assistir a algun d'aquests espais els caps de setmana o els de cada dia? Bueno, normalment amb la colla anem al Parc de l'Agulla o també així un lloc d'aquests, anem bastant. Sí. Molt bé, moltes gràcies. Vale. A continuació, captarem l'opinió d'un ciutadà que la majoria dels dies de l'any està absent de la nostra ciutat. Un ciutadà que quan ve a la nostra ciutat troba uns canvis que d'altra gent no podria trobar. Hola, bona tarda. Hola, bona tarda. Bona tarda. Us podria dir la seva opinió de la nostra de Manresa? Bueno, pues sí, pues com a manresà que sóc en un principi, nascut aquí a Manresa, fundamentalment criat aquí a Manresa, pues m'he passat potser la meitat de la meva vida treballant a fora, exactament a Barcelona. I lògicament, esclar, pues tinc l'ocasió de comprovar que degut als
els meus viatges d'anada i tornada, estàncies de dies sencers a Barcelona, a l'arribant aquí pues, veig una sèrie de canvis, veig una sèrie de novetats, una sèrie de coses que algunes les considero positives i altres, des de l'ego, negatives. Que si haguéssim de citar alguna negativa, podríem citar, per exemple, no sé, la circulació, que potser és un problema general per tot arreu, però que és massa competent, i degut a això, pues, aquí estan sempre fent canvis de direccions, canvis de carrers, aquest amunt, aquest avall, i em sembla que estiguin fent un art i ensai, vol dir que és un dels problemes que potser podríem significar en quant a la ciutat. Però, a més, pues, sí, veig que això prospera, això va incrementant, això va augmentant, i la cosa sembla que va marxant mitjanament bé, des de l'ego. Respecte a altres innovacions o monuments... No sé, en quant a moviments, però ja dic, n'estic en cert modo un pèl desconnectat degut a aquesta activitat meva fora d'aquí, però no podria assenyalar una cosa ja concreta per dir com excel·lent, com extraordinària, ni tampoc una altra cosa com a molt, molt, molt negativa. Potser té els mateixos problemes que d'altres ciutats que no conec, però en definitiva sí que sento companys, persones vinculades amb mi que es queixen i protesten de moltes coses que no estan ben fetes, no es porten ben portades, no... En fi, sigui una cosa qüestió de l'administració, de l'Ajuntament, o sigui d'alguna entitat o el que sigui, i té els seus problemes, té els seus fallos i té moltes coses que a mi, la veritat, em desagraden. Ara, una cosa hi puc fer jo. Malgrat tot, la ciutat evoluciona? Sí, jo penso que sí. No han de ser totalment negatius ni molt menys destructius, però penso que la ciutat bastant lentament, potser sembla que últimament s'ha engrescat una mica, però bastant lentament va evolucionant, va pujant, es va incrementant la cosa, i sembla ser que sí que es va posant ja en uns nivells una mica ja bastant acceptables. Això sí, certament sí. Però a més ja dic que hi ha coses encara, moltes coses que veig que queden per fer, moltes coses que queden per solucionar i que depenen pues, no solament del ciutadà, sinó com a vegades diuen, oh, és que el ciutadà ha de contribuir, ha de fer. No. Hi ha un ajuntament, hi ha una administració que és la que ha de posar-hi el cop de pit fort per fer el màxim possible perquè això encara vagi pues, a molt més si és possible. Molt bé, moltes gràcies. De res, de què. I continuem el programa Què diu el poble. Hola, bona tarda. Bona tarda. Tindria alguna cosa que dir vostè? Home, jo de la festa major la que podia concentrar només ara, i he estat poc, que hem estat aquí jo de Cadí pues, vivint una festa major particular. Què opina? I bueno, la d'allà molt bé, però la d'aquí vaig veure l'altre dia aquí al passeig una cosa que em va esgarrifar, la veritat. No he vist, bueno, el correfoc bastant bé i tal, no? Però el que vaig veure aquí la música va ser algo increïble aquí al mig del passeig. Les 500.000 pessetes que em sembla que es van pagar per aquest grup era un fraude musical, potser el fraude musical més gran que s'ha vist aquí a Manresa. Seu de brasilero, seu de música, uns acoplaments increïbles, vull dir, això, vull dir, a l'any 60, aquesta gent aquí a Manresa, amb les mogudes que hi havia, no haguessin actuat a la segona peça, els haguessin fet plegar. I, a més, els haguessin aplicat una clàusula, que és la insuficiència artística. O sigui, jo repeteixo, és un fraude i això es tindria que dir més perquè realment és... I és arribar al límit de la presentació de la música. Pensa en això, que cada vegada ha anat minvant més la participació i la col·laboració de la Festa Major. Bueno, això estava programat i no té res a veure amb l'actitud del públic, no? Però, clar, l'actitud del públic també és molt passiva i també hi ha molta gent que sembla que no se'l deixi participar o no hi hagi espai per altres tipus d'idees alternatives, perquè de l'ego falten locals alternatius i que s'hi puguin anar i que no, sense portar massa guàrdies de seguretat, perquè sembla que no es pot fer res si no hi ha hòsties, parlant clar. Amb el que m'ha dit vostè, podem deduir que no hi ha una bona organització. Jo no crec que és l'organització, jo crec que és tothom que ho té de veure clar i més o menys ja prendre iniciatives artístiques, culturals, però primer potser fer locals, Fer locals i no sé, ja potser no es pot fer, potser ja està acabat totalment, És una decadència màxima. Manresa és una ciutat simbòlica, una ciutat puntera en moltes coses ja amb el passat i ara pues, està sent puntera amb una decadència màxima que el resto del país s'afegirà. I a partir d'aquí potser sí que llavors pot fer una pujada espectacular, però això crec que falta anys, De moment, però, Manresa no ha evolucionat? Anar baixant avall a tot, zero. D'acord, moltes gràcies. I fins aquí, què diu el poble? Hem escoltat moltes opinions. Si alguna persona no està d'acord amb aquestes opinions, pot venir aquí, a Televisió de Manresa, i dir la seva. Amb molt de gust l'acollirem, perquè el programa està obert a tothom. Moltes gràcies i fins la propera setmana. Molt bona nit.